Bé, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos. Si us sembla bé, comencem aquesta sessió. Doncs bona tarda i gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació de la xarxa AccessCat. És una presentació que fem inicialment o principalment per les entitats adherides, aquelles entitats que ens vau donar suport quan vam demanar el finançament per la xarxa, però també aquelles entitats que potser us hi voleu afegir i a qualsevol persona interessada amb la xarxa AccessCat. Ho fem avui perquè és el dia del GAT, el Global Awareness Accessibility Day, el dia de conscienciació o de sensibilització mundial sobre l'accessibilitat. Soc l'Anna Matamala, a la pantalla el meu correu, anna.matamala@uab.cat. Soc la directora de la xarxa i la investigadora principal del grup de recerca Transmèdia Catalunya a l'Autònoma. I si m'hagués d'audiodescriure, jo diria que sóc una investigadora que voreja la 50ena, ja gairebé hi som allà, de cara rodona i ulleres, que porta una camiseta negra. He fet aquesta petita audiodescripció. Si tenim continguts visuals, intentaré traslladar-los amb les paraules, però bàsicament faré servir unes diapositives que aniré explicant. També tenim subtitulació en directe. A l'inici de la sessió us hem presentat allà on la podeu trobar, però ara us posaran també l'enllaç que heu de clicar, heu de fer clic i us sortirà la subtitulació en directe d'aquesta sessió. I també heu vist que entre els participants tenim una intèrpret de llengua de signes. Per tant, també podeu fixar aquesta intèrpret en el vostre dispositiu per fer seguiment d'aquesta sessió. Abans de començar, també voldria dir que enregistrarem aquesta sessió. Per tant, l'enregistrarem i després la publicarem perquè ens serveixi com a presentació de la xarxa, també a altres possibles entitats o persones que no hagin pogut venir aquí. Per tant, si no voleu que s'us vegi, sisplau, poseu-vos amb la càmera apagada. Aquesta xarxa, la xarxa AccessCat, la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura, està finançada pel Departament de Recerca i Universitats. I el que avui us explicaré en una sessió curta, intentarem que no s'allargui gaire, és quin és l'objectiu de la xarxa, qui som, per què és important l'accessibilitat, tot i que amb les persones que tenim aquí probablement això no faria falta, què volem fer a la xarxa d'accessibilitat AccessCat i, sobretot, com podem col·laborar amb tots vosaltres. Llavors, per començar, els objectius d'aquesta xarxa, el que ens proposem, ens agradaria esdevenir un referent en l'àmbit de l'accessibilitat i aquí ressalto amb negreta a la informació i a la comunicació. Per tant, no ens centrem en l'accessibilitat física. Sisplau, hauríem de pagar el... Gràcies. Com us deia, l'objectiu... Disculpeu, si us us uniu a la reunió, us demanaria, sisplau, que apaguéssiu el micròfon. Moltes gràcies. Llavors, el que us deia és que l'objectiu de la xarxa és esdevenir un referent en l'àmbit de l'accessibilitat a la informació i la comunicació. Per tant, no estem parlant d'una accessibilitat física, sinó una comunicació accessible, i ens interessen especialment els àmbits de l'educació, els mitjans i la cultura. Llavors, la xarxa, el que farem com a xarxa és promoure activitats de transferència i innovació i facilitar eines, recursos i suport als grups de la xarxa perquè puguin fer aquesta transferència i aquesta innovació. És a dir, els grups de recerca fan la recerca i nosaltres ajudem, promovem que aquesta recerca arribi a les empreses, a la societat, etc. Això tenim finançament per fer-ho durant 3 anys. Hem començat aquest 2023 i tindrem, com us deia, finançament durant 3 anys. Qui som? Doncs ara mateix les entitats participants som 12 grups de recerca de 8 institucions diferents i agrupem 175 investigadors. Això ara, 18 de maig del 2023, però això pot augmentar. L'entitat coordinadora, com us deia, era la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo en soc la directora com a representant del grup Transmèdia Catalunya. I ara mateix tenim 38 entitats adherides, però un cop més això pot créixer. Ens organitzem en un consell, que tenim representants dels grups i de les universitats,
un comitè executiu més reduït per prendre decisions més executives, i llavors tenim un consell assessor que es constituirà la setmana que ve. Per tant, de moment no us en dono més informació, però tindrem aquestes 3 figures. Tenim diversos grups de recerca. A la pantalla hi ha els diversos logos i el que intentaré explicar-vos és resumir-vos en una frase com definiria cada un d'aquests grups. És la meva interpretació d'aquests grups. Tenim el grup AFIN, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és un grup interdisciplinari que treballa en l'àmbit de les ciències socials i treballa molt en temes d'interseccionalitat, de gènere, de diversitat. Tenim el grup CLIC, de la Universitat de Barcelona, que treballa en molts temes de tecnologia i, sobretot, fa èmfasi en temes de tecnologies de la parla. També tenim el grup DICPATRI, de la Universitat de Barcelona, que treballa en diversos temes, entre els quals destacaríem pels propòsits de la xarxa el tema del patrimoni i els museus accessibles. El grup GTI, Interactive Technologies Group, de la UPF, que treballa amb tecnologies de l'audiovisual i, per exemple, està treballant en temes d'avatars signants, gràfics, animació. Tenim un grup de la UOC, que és el grup NODES, que és un grup transdisciplinari que intenta afrontar reptes socials, reptes vinculats a la diversitat, a la migració, etc. També tenim el grup MIA, de la Fundació IDOSCAT, que, per exemple, treballen en temes d'experiències immersives i interactives, la interacció home-màquina, en vídeos 360, etc. L'altre grup que tenim ara mateix és el grup Curbis, de la UPC, que, tot i que tenen un èmfasi en arquitectura, urbanisme i sostenibilitat, també estan mirant el tema de les ciutats accessibles. I en aquest context, la comunicació accessible també és central. El grup Relate, de la Universitat Rovira i Virgili, ha treballat i treballa amb temes d'ensenyament de llengües i lexicografia i estan afegint una capa d'accessibilitat a aquests àmbits de recerca. El grup Tracta, de la Universitat de Vic, té diversos àmbits d'actuació, però aquí destacaria el de traducció audiovisual i comunicació, diversitat i aspectes d'interseccionalitat, també, entre la discapacitat, gènere, etc. Tradilex, de la Universitat Pompeu Fabra, està centrat en aspectes relacionats amb la lingüística aplicada, estudis de traducció i de discurs, lexicografia, i aquí posen l'èmfasi en l'accessibilitat dels mitjans audiovisuals. Un altre grup que forma part de la xarxa és el grup Town, de la Pompeu Fabra, que treballa en temes de processament de llenguatge natural, per exemple, simplificació, però moltes més coses. I Transmèdia Catalonia, el grup que coordino actualment, som de la Universitat Autònoma de Barcelona i hem treballat des de fa molts anys en l'accessibilitat als mitjans, posant els usuaris al centre de la nostra recerca, també amb un interès en les tecnologies, intentant que l'accessibilitat sigui un aspecte transversal en molts aspectes de la nostra vida i recerca. En aquest entorn fa de mal fer explicar-vos per què l'accessibilitat és important, per tant, intentaré dir-ho una mica de pressa, però és evident que tenim una manca d'accessibilitat en entorns cada cop més digitalitzats, que l'accessibilitat ens dona resposta a uns requeriments legals, que l'accessibilitat no és només per a persones amb discapacitat, ens beneficia a tots, i d'això n'estem absolutament convençuts. L'accessibilitat és indispensable per la cohesió social i la igualtat d'oportunitats, i, definitivament, l'accessibilitat millora l'experiència d'usuari i dona valor afegit als productes i serveis. Per tant, un repte que tenim, que tenen les empreses, que tenim la societat, és crear productes i serveis de caràcter universal. Aleshores, el que a mi m'agradaria explicar-vos és què farem a la xarxa AccessCat amb el finançament que ens han donat. I el que farem és el que vam posar a la proposta, que ens van semblar les actuacions més adequades per transferir la recerca que ja fem a la societat, a les empreses, etc. Aleshores, hi ha 8 temes, 8 actuacions que farem al llarg d'aquests 3 anys. Us les llegeixo ràpidament i després entraré en cada una d'elles també de manera breu. Farem una cartera de productes i serveis,
intentarem visibilitzar la recerca i la formació que es fan als grups de recerca, intentarem fer transferència formativa, finançarem solucions disruptives, sensibilitzarem i farem transferència de coneixements sobre accessibilitat a la comunicació i la informació, buscarem la manera d'internacionalitzar aquesta recerca, participarem en activitats de normalització i intentarem fer demostracions. Centrem-nos en cada un d'aquests aspectes. En primer lloc, el que volem fer és posar a l'abast de la societat els productes, les tecnologies, el coneixement, els serveis que s'estan desenvolupant en el marc dels grups de recerca. Llavors, això ho farem en el web de la xarxa, però clar, primer hem de fer tot aquest inventari i veure en quin punt el tenim. El web de la xarxa és accesscat, accesscat.net, però ara si hi aneu veureu que posa en construcció. Per tant, esperem que d'aquí un meset o 2 mesos ja el tinguem actiu, però com us deia, el que fem, el que ara comencem a fer aquest mes, el que ve i l'altre, és veure tot allò que tenim als grups, perquè segurament tenim productes que hem desenvolupat en el marc de recerques, o potser tenim recursos educatius gratuïts, no? I inventariar-ho, veure en quin punt es troben i informar-ne a través de la web i veure això com pot anar arribant més a la vora de la societat i del mercat. La segona cosa que farem és visibilitzar la recerca, la legislació i les normes sobre accessibilitat. Hi ha una plataforma que ja tenim de fa un temps, que es diu Map Access. La URL és les 3 dobles Bs, .mapaccess, en anglès, o sigui, access.org. I aquí tenim com una plataforma on hi anem penjant referències de publicacions, de projectes, d'actes, de normes, de legislació sobre accessibilitat. Això ho fem amb voluntaris i, per tant, hi ha molt de contingut interessant, però també té limitacions. És a dir, veureu que hi ha coses que encara no estan actualitzades. Aleshores, amb la xarxa el que volem fer és veure com podem donar una empenta en aquesta plataforma MAP, que ja existeix, no cal que reinventem res, per posar a l'abast de la societat tota aquesta recerca, formació, legislació i normes que existeixen. El tercer punt, el que volem fer també és fer transferència formativa. I aquí fem 2 coses diferents. Volem trobar la manera de transferir aquests coneixements que tenim als grups de recerca a les empreses i a les entitats. I aquí ens estem plantejant, per exemple, de fer com unes càpsules formatives, i aquí encara estem dissenyant com hauria de ser això. Per això també ens agradaria sentir la vostra veu. Però al mateix temps, no només intentarem fer aquesta transferència formativa cap a fora, sinó que també el que volem és formar els grups de recerca de la xarxa en valorització i transferència. És a dir, que aquella recerca que fem als grups no es quedi només dins dels grups o que no es quedi només en l'àmbit científic, sinó que fem aquest pas d'arribar a la societat, d'arribar a les empreses, d'arribar a les entitats, etc. El quart aspecte, la quarta actuació que volem fer al llarg d'aquests 3 anys és donar suport al desenvolupament de solucions en accessibilitat, perquè se'n pugui fer difusió i transferència. Llavors el que farem serà uns concursos interns pels grups de recerca, aquí parlo dels grups de recerca de la xarxa, que identificarem alguna tecnologia que tingui potencial i se li podrà donar suport mitjançant aquest ajut perquè pugui anar un pas més enllà, perquè cada cop estigui més a la vora del que seria el mercat, el que seria la societat. Un aspecte molt important, i això ja ho tenim en marxa, de fet ja tenim una convocatòria oberta pels grups de recerca de la xarxa, és fer activitats de sensibilització. Transferir allò que sabem als grups, però sobretot també sensibilitzar sobre l'accessibilitat, despertar consciència sobre els reptes i les solucions en accessibilitat. I això ho farem mitjançant activitats de divulgació, però també ens agradaria col·laborar, establir convenis amb associacions i poder fer coses conjuntament.
conjuntament. Una de les coses que vam dir quan vam presentar aquest ajut és que ens agradaria fer aquestes activitats de sensibilització amb la societat, però no anar-hi només les universitats, sinó intentar anar-hi també amb les associacions. Un altre aspecte, ja veieu que tenim feina, un altre aspecte que voldrem treballar és el que nosaltres anomenem missions internacionals. Això també ho estem acabant de definir, però l'objectiu és que els investigadors dels grups de recerca puguin sortir a fora i puguin adquirir noves habilitats en tot l'àmbit de la transferència i la valorització. La setena actuació, n'hi ha 8, per tant ja ho vaig resumint tot això. La setena actuació del que farem serà transferir els resultats de la recerca a l'àmbit de les normes, dels estàndards. Per exemple, tenir presència quan s'elaborin normes a la ISO, a la UNE, a la ITU, perquè tinguem presència de tot allò que hem après amb les nostres investigacions amb usuaris i ho puguem traslladar en aquestes normes, ja siguin estatals o internacionals. També ens agradaria que quan hi ha documents o activitats al nivell, el que en anglès en diuen a vegades policy papers, poder-hi incidir perquè l'accessibilitat a la informació i a la comunicació, perquè la comunicació accessible també hi tingui un paper, també estigui inclosa. Per tant, aquesta és una altra de les potes, per dir-ho d'una manera, d'aquesta xarxa, i donarem finançament, també mitjançant unes convocatòries internes, als grups de recerca, perquè puguin fer aquestes activitats de normalització. I la vuitena cosa que volem fer, la vuitena cosa és oferir exemples reals de solucions accessibles al teixit empresarial i social. Què vol dir això? Volem fer demos. Com heu vist, tenim una combinació de grups de recerca molt diversos. N'hi ha alguns que no treballen, no desenvolupen tecnologia, tenen coneixement, tenen solucions, però no tenen tecnologia pròpiament dita. Hi ha grups que sí que tenen aquesta tecnologia o l'estan desenvolupant. Tenim grups que treballen en tecnologies de la parla, tecnologies de gràfics, tecnologies de realitat virtual, etc. Aleshores ens agradaria poder fer també demos, poder fer allò que en anglès en diuen showcases, ve a ser demostracions, no? És a dir, de tot això que els grups que formen part de la xarxa estan desenvolupant com a part de la seva recerca. I això on ho farem? Doncs això ho podem fer anant a fires i congressos, però no tant acadèmics, sinó de transferència, més amb el món empresarial, més centralitzats en accessibilitat, etc. Ens agradaria muntar, però això ja al final, quan hàgim après molt després d'aquests 3 anys, una jornada accessible per demostrar com hauria de ser i poder generar unes recomanacions i unes bones pràctiques. En aquest sentit, al llarg d'aquests 3 anys, amb la col·laboració de tots els grups de recerca, estem convençuts que n'anirem aprenent molt. Per tant, com us explicava, tenim finançament durant aquests 3 anys per poder fer totes aquestes actuacions. I la xarxa el que és com un paraigua de tots aquests grups de recerca que us esmentava, als quals volem donar impuls. També ens agradaria molt, com deia al principi, que aquesta xarxa esdevingués un referent, que quan algú pensa en accessibilitat ens contactés i que nosaltres poguéssim també contactar amb els grups de recerca, amb les entitats adherides, etc. I és aquí on entro amb el tema de les entitats adherides. Aquesta xerrada, que serà breu, l'hem organitzat inicialment per presentar la xarxa a les entitats adherides que ens vau donar suport quan vam presentar la convocatòria. Per tant, moltíssimes gràcies per haver-nos fet costat quan vam fer aquesta proposta amb una carta de suport, però també moltes gràcies a tots aquells que heu manifestat interès per afegir-vos a la xarxa a partir d'ara. Això és una xarxa oberta i, per tant, qualsevol entitat pot sol·licitar, hi ha uns procediments, però pot sol·licitar d'adherir-s'hi. Però, en qualsevol cas, voldria fer explícit, esmentant els noms de les diverses entitats
empreses que apareixen a la pantalla, que són ASIC, l'ACPA, l'Ajuntament de Calaf, l'Ajuntament de Terrassa, Anglatècnic, Aptent, Acenol, Atrae, l'Associació de Discapacitat Visual Catalunya BV2B3, Babel Traductors, el CAC, el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, Catalunya Film Festivals, els Centres Científics i Tecnològics de la UB, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, el Clúster Audiovisual de Catalunya, Decode, Digiterra, Elia Sala, l'EMAF, Escenaris Especials, FESOCA, la Fundació Onada, inclús el Festival Internacional de Cinema i Discapacitat de Catalunya, Indiva, la Fundació Social Innovació en l'Acció Social, Caneda Games, el Liceu, Multicapacitats, Multisignes, el Museu Hidroelèctric de Cabdella, Narratio, PAC, Productors Audiovisuals de Catalunya, Neàpolis, Punt de Vista, la Sindicatura de Greuges de Barcelona, Som Fundació, Sony Europe i el Teatre Lliure. I ara és aquell moment terrible que espero que ho hagin puntejat tot bé i no ens hagin deixat a ningú, però en qualsevol cas moltíssimes gràcies a totes les entitats, a les associacions, les empreses, als clústers, als organismes públics, a les escoles, per haver-nos donat suport en aquesta proposta. Aquesta sessió era per presentar-vos la xarxa, però també per plantejar-vos si voleu col·laborar, com hi podeu col·laborar, etc. D'una banda, si hi ha algú, si hi ha alguna entitat que encara no sigui entitat adherida, es pot posar en contacte amb nosaltres, després donaré la informació i us explicarem com fer-ho. Bàsicament és una carta de suport, nosaltres ho portem al Consell de la Xarxa, s'ha d'aprovar per un percentatge de vots, en principi no hi ha d'haver problema si es treballa o s'incideix en aquest àmbit, i es passa a formar part de la xarxa com a entitat adherida. Les entitats adherides no reben finançament, el que fan és poder donar compte que formen part d'aquesta xarxa i us anirem enviant informació mitjançant una llista de distribució. No us enviarem 100 missatges al mes, una cosa molt mesurada perquè us arribi la informació justa sobre el que organitzem. Si hi hagués algú que fos d'un grup de recerca que treballa en accessibilitat a la comunicació i a la informació i encara no en forma part, també hi ha mecanismes perquè en pugueu formar part. S'ha de fer una sol·licitud, també s'ha d'aprovar, i llavors aquí sí que hi ha una mica més de paperassa pel que fa a convenis i procediments de l'agència finançadora. En qualsevol cas, adreceu-vos a nosaltres i us explicarem com ho podeu fer. Un dels temes que hem estat discutint és aquesta idea d'assessorar, formar, aquestes càpsules formatives, aquestes accions que podríem fer amb vosaltres com a entitats adherides. Ens agradaria saber si teniu alguna necessitat, si teniu alguna idea. Aleshores, a la pantalla hi ha un codi QR que si l'escanegeu us portarà a un formulari que us agrairíem molt que poguéssiu contestar després d'aquesta sessió. Ara també us posaran, jo és que no veig a ningú ara, us posaran pel xat l'enllaç en aquest formulari també i segurament, si no és avui, serà demà o dilluns, en els pròxims dies us ho enviarem també a través de la llista de distribució de les xarxes. D'acord? També ens podria interessar si alguna entitat vol fer convenis amb els grups de recerca de la xarxa. Nosaltres, per exemple, a títol individual ja en tenim, altres grups també, però si veieu alguna possibilitat de col·laboració, nosaltres podem fer aquest enllaç amb els grups de la xarxa i posar-vos-hi en contacte. I si teniu qualsevol idea per col·laborar amb activitats de sensibilització, demostracions, etc., resumint, qualsevol idea serà molt benvinguda per trobar la manera de col·laborar. La diapositiva que he posat en pantalla és sobre el finançament, ja vaig per concloure, bàsicament inclou els codis i que aquesta presentació està subjecta a una llicència Creative Commons. I
al final teniu la informació de contacte. La web de la xarxa és accesscat.net, aquest access amb dues S, que això a vegades ens emboliquem una mica. Ja us he dit, està en construcció. El correu electrònic és xarxa.accesscat@uabi.cat i tenim Twitter, xarxa accesscat, i tenim LinkedIn, xarxa accesscat. El vam activar, deu fer una setmana, 10 dies, encara no, de manera que si ens podeu seguir seria fantàstic. I amb això deixaré de compartir, a veure si encara queda algú, d'escoltar-me, perquè no veia cap cara. Llavors no podia reaccionar a veure si algú s'estava dormint o encara m'estàveu seguint. Aquesta és la presentació que jo volia fer. Bé, acabo de veure que som 41 persones a la reunió, per tant estic molt contenta i us agraeixo molt a tots que hàgiu pogut venir en aquesta sessió i que encara estigueu aquí després de mitja hora jo explicant-vos què volem fer a la xarxa. El que podríem fer ara, si voleu, és obrir micros o aixequeu la mà o escriviu pel xat, el que us sigui més còmode, més que res per si teniu alguna pregunta, alguna inquietud, algun comentari, i jo intentaré contestar també com pugui. Deixarem uns moments prudencials. Mireu, veig que hi ha una mà de l'Horacio i després del Museu Hidroelèctric de Cabdella. Horacio, endavant. Moltes gràcies per la presentació. Volia saber si tenim una demostració d'algun prototipo que tingui a veure amb accessibilitat. Això serà incorporat a alguna pàgina web de la xarxa? Sí, Horacio. Ara el que estem fent, l'Horacio forma part d'un dels grups de recerca. Llavors, el que estem ara és a la primera fase, que és l'inventari. Just avui hem confirmat amb la persona que ens donarà suport amb la metodologia com hem de fer aquest inventari. Llavors, el que farem serà parlar amb tots els grups de recerca que formen part de la xarxa, us passarem un formulari, potser farem petites entrevistes per identificar quines tecnologies, quins recursos, quins prototips, tot el que teniu. I això acabarà a la web d'AccessCat, efectivament, perquè sigui un punt d'entrada amb totes aquestes tecnologies, però no només tecnologies, també recursos, coneixements, etc. I això és la primera fase. No et puc donar més informació, Horacio, perquè és la primera cosa que hem de fer, conèixer-nos a nosaltres mateixes, per dir-ho d'una manera. Perquè, com heu vist, som grups molt diversos i ara en aquesta primera fase hem de conèixer què tenim i publicar-ho. Això, en principi, abans del setembre ho hauríem de tenir tot fet i publicat. Passem al Museu Hidroelèctric. Sí, bona tarda, soc Eva Pellicer, directora del Museu Hidroelèctric de Cabdella. Molt contenta de ser aquí i de compartir amb vosaltres aquesta experiència. Nosaltres realment som un museu molt petit i a més un museu rural, en un indret molt rural, en el qual moltes vegades, malauradament, no podem estar molt a l'última de les innovacions i de les tecnologies. I sí que és veritat que ens aniria molt bé si ens poguéssiu en algun moment facilitar com una borsa o una base documental de tecnologies que poguéssim implementar per millorar l'accessibilitat. I l'altra cosa també és que has parlat de que incidiríeu també en la normalització amb les normatives ISO i tot això. Ens anireu mantenint informats perquè puguem implementar-ho en la nostra comunicació o com funcionaria. Sí. Gràcies. Moltes gràcies pel suport i per ser aquí també. El tema de la bossa de tecnologies, etc. Jo, en el meu món ideal, aquesta xarxa ha d'agrupar tots els investigadors, tots els grups que estarem treballant amb accessibilitat a la informació i la comunicació de Catalunya, per tant, els que som, i si n'hi ha algun més, que s'hi afegeixi, que puguem identificar tot allò que tenim i posar-ho a la web.
de manera que vosaltres pugueu arribar a aquesta web i pugueu filtrar per allò que us interessa. Aquest és l'objectiu, veurem fins on arribem, però jo sóc molt optimista en el sentit que ha de ser, en comptes de vosaltres, i vosaltres vull dir museus, associacions, etc., haver de navegar per tots els grups de recerca, a veure quins projectes fan, etc., poder tenir una via d'entrada cap al món de la recerca, però nosaltres també una via de sortida cap al món de la societat, no? Del teixit social i empresarial. Pel que fa a les normes que comentaves, pel que fa a la segona pregunta, nosaltres el que volem impulsar és que els investigadors dels grups de recerca s'impliquin en l'elaboració de normes. Alguns ja ens hi hem implicat, en normes ISO, en normes UNE, però creiem que la veu dels investigadors i especialment els investigadors que treballem també amb usuaris, no? Que hem vist què funciona, què no funciona, que puguem ser-hi i puguem participar. Les normes són uns processos col·laboratius i, per tant, aquí tothom hi diu la seva, no? Però poder participar en aquesta elaboració de normes. Pel que fa a traslladar-vos la informació, en podríem prendre nota com una necessitat i veure com es podria fer tot això. El que sí que tenim és la plataforma MAP, on la nostra intenció és anar-hi referenciant les normes. No podem penjar-les perquè tenen copyright, però sí anar referenciant tot el que trobem. Espero haver contestat la pregunta. I aprofito per llegir que l'Elisenda Poc ens dona les gràcies i ens diu que a les entitats adherides hi falta el logo del CCCB. No sé si ha sigut per un malentès, si no ens ha arribat, o que sigui, demano disculpes si és culpa nostra i en qualsevol cas ho esmenarem de seguida que sigui possible. A veure... Javier, sisplau. Hola, buena tarde. ¿Se escorta? Sí, perfecte. Sí. Endavant, gràcies. Bueno, yo os presento, soy Javier Rojano, soy presidente de una entidad de discapacidad, CENFIS, y la meva entidad es fundadora de lo que es la propia federación COCENFE, ¿no? COCENFE Barcelona-Cataluña, que es la Confederación Nacional de Personas amb Discapacitat Física, no? Bueno, jo m'he enterat de que s'ha d'haver aquesta reunió perquè no s'havien tingut ningú email o ninguna notícia de que es va crear la xarxa. Clar, nosaltres com entitat de discapacitat i com a federació portem molts anys treballant tot el tema de la pròpia accessibilitat, no? I hem fet, no? Però s'ha d'anar també el que és programes, no? Lo que yo, bueno, lo que puedo comentar es que de qué forma podem formar part, perquè crec que és una eina molt forta d'aquesta xarxa. Entre tots millorarem el que és i treballarem per un bé comú, el que és la propietat d'accessibilitat per a totes les persones, no? I si fem el disseny universal per a tots, tant per a la persona amb discapacitat com sense discapacitat, guanyarem tots, no? I nada, solamente volia saber d'això, de què forma podem formar part. Jo d'això ho passaré també a les juntes de Barcelona, de la propia Federació de Barcelona, que aquí a Barcelona són 26 entitats, i després també a la pròpia de Catalunya, no? Més a més perquè també està Girona, està Lleida, Tarragona, Barcelona, no? Y bueno, también comentaré eso de la propia Junta Nacional, ¿no? Que también esté. Y era solamente, o sea, de hecho, de qué forma pude enviar algún mail que yo ya tenía contacto de la meva entidad, que yo utilizo el mail de la entidad, pero si no somos emails y muchas contas, ¿no? Pedir formar part y, bueno, muchas gracias. Crec que una eina molt bona i bueno, esperem treballar junts. Moltes gràcies. Primer deixa'm explicar com vam contactar amb les entitats inicials. Quan nosaltres com a investigadors presentem una proposta, normalment el que demanem són cartes de suport, d'acord? I aquí el que fem és, cada investigador enviem a tothom d'aquest àmbit que coneixem en aquell moment. Pensa que quan fem propostes anem molt justos de temps, llavors els investigadors van fer una crida a les empreses, associacions, amb què col·laborem habitualment o que teníem al cap, i les que ens van contestar, doncs les vam incorporar amb aquestes cartes de suport. Ara, un cop ens ho han concedit, hem tornat a parlar amb aquestes associacions, empreses, entitats, organismes, dient,
mireu, ja ens ho han concedit, us sembla bé de posar el logo? Us sembla bé que us afegim una llista de distribució? I així ho hem fet amb les que ens han donat permís. Si no ens han donat permís explícit, no ho hem fet. Llavors, ara el pas següent era, no ens volem quedar amb aquestes que som, volem fer una crida. Llavors, aquesta crida, el que ens va semblar que seria un bon sistema, era fer una presentació com la d'avui, però anunciar-la. L'hem vinculat al Global Awareness Accessibility Day, aquest dia mundial de sensibilització de l'accessibilitat, perquè ens ha semblat que és una cosa que la gent de l'àmbit de l'accessibilitat pot estar seguint. N'hem fet difusió tant com hem pogut, però importantíssim, nosaltres tenim la nostra xarxa, però vosaltres teniu les vostres xarxes. Si creieu que hi ha algú, alguna entitat, alguna empresa, alguna associació que hi podria estar interessada, i ara et responc la pregunta. Com ser entitat adherida? El que hauríeu de fer, i això sí que us demano que ho feu vosaltres cap a nosaltres, ens envieu un correu i ara posarem en el xat l'adreça xarxa.accesscat@uab.cat. Ara en Marc, quan pugui, ens posarà l'adreça en el xat. Llavors, ens envieu un correu i manifesteu el vostre interès a ser una entitat adherida. Nosaltres us enviarem un document, no és conveni ni res, és un document d'adhesió, d'acord? Un document que doneu suport a la xarxa. Si esteu d'acord, el firmeu, nosaltres ho portem en el nostre consell assessor i si el consell ho aprova, i en principi si els objectius de l'entitat, de l'empresa, de l'associació estan alineats amb la xarxa, no hi hauria d'haver cap problema. Per tant, el procediment és envieu-nos un correu, teniu el correu en el xat, i a partir d'aquí us ho expliquem tot tal com ha d'anar. I moltes gràcies per haver vingut, Javier. Molt bé, gràcies. Farem serà aquest mail. Moltes gràcies. Perfecte. No sé si hi ha alguna altra pregunta o algun altre comentari. Deixaré un minut prudencial. Si no, l'objectiu era fer una presentació d'un màxim de mitja hora i llavors, si s'allargava aquesta discussió, ho podíem allargar fins a 3/4. Però no ho allargarem més d'això. Per tant, esperem un minut de rigor. Anna, disculpa, ja no, és que no he vist Sí. la mà. Endavant. Disculpa, Disculpa, no et veig. Qui ets? Ah, sí, del museu. Sí. Podríem saber quines línies de recerca estan portant els diferents grups? Perquè, clar, és que ho desconeixem. Clar, jo, per exemple, nosaltres ens vam adherir a través del grup de la Universitat de Vic, sí que sabíem el que està fent la Florian, però no sabem la resta. Sí. Jo el que he intentat amb aquesta presentació és fer una frase, i prou, de cada grup. Dins del que és la web que estem desenvolupant, el que farem serà posar una descripció de cada grup de recerca. D'acord? Per tant, ara mateix, a veure, la pura veritat és que ho estem arrencant tot. D'acord? Per tant, haurem de fer algun fullet informatiu sobre els diversos grups. Tota aquesta documentació, per comunicar què és la xarxa, estem en procés de fer-ho. D'acord? Per tant, ara no ho tinc, ara no ho tenim, però jo crec que aquest estiu hem de tenir tot en dansa. D'acord? I allà veuràs aquests perfils, ja et dic, n'hi ha més que són més cap a la banda de diversitat i més de ciències socials i n'hi ha que són molt tecnològics. Tenim una mica de tot. Personalment també ens interessa, deixa'm afegir una cosa aquí, l'AGAUR ha finançat diverses xarxes de transferència. Som l'única, pel que vaig veure amb la resolució d'aquest any, que és de l'àmbit d'arts i humanitats. Llavors, crec que també un repte és veure com definim la transferència més enllà de la transferència tecnològica, que això sí que alguns grups ho fan, i a ciències també, però en l'àmbit d'arts i humanitats hi ha altres elements que podem transferir a la societat, com transferim el coneixement, com es fa la transferència formativa, però això és un aprenentatge que haurem de fer al llarg d'aquests 3 anys. Per això els grups també ens hem de formar nosaltres. Però l'objectiu final de la xarxa no és fer recerca. La recerca ja la fem en el marc dels grups, espero això explicar-ho bé, sinó saber com transferir-ho a la societat. Jo crec que això és un repte molt,
molt interessant, perquè molts investigadors estem acostumats a fer recerca, però a vegades no fem aquest pas més, no? I també és molt interessant el vostre paper com a societat, doncs d'acostar-vos també a la universitat, que hi hagi com a societat, com a empresa, com a museu, com el que sigui. A veure si ens en sortim entre tots, no? Tenim 3 anys per anar-ho tirant endavant. Si no hi ha cap més pregunta, gairebé són 3:45, i jo conclouria aquesta sessió donant-vos les gràcies per haver vingut. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació. Ara en Marc l'editarà, la posarem a les xarxes, al YouTube, amb els subtítols de la interpretació de la llengua de signes, i també la compartirem, de manera que si hi ha alguna altra entitat que creieu que hi pot estar interessada, potser li podeu dir, mireu aquests 30 minuts o 25 minuts de presentació i tenim un resum fins que no tinguem tota la web activada. Moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies pel suport i a tirar endavant aquesta xarxa a veure si podem aconseguir els nostres objectius. Moltes gràcies. Bona tarda. Adéu.